Alba, pasa. Hola, Claudia. Hola, ¿cómo estás? Siéntate. ¿Aquí? Sí, como siempre. ¿Qué tal la semana? Bien. ¿Seguro que bien? ¿Cómo fue? Me dijiste que querías que te eligiesen delegada. ¿Al final te eligieron? Pachi pacha. Pachi pachá. Bueno, hay mitad y mitad. Me ha votado la mitad y tenemos que pactar. ¿Qué es eso del pacto? ¿No ves la tele, Claudia? Sí, sí la veo, pero quiero que me lo expliques tú. Pues a ver, que yo me ha votado mucha gente, pero no me han votado todos los que me tendrían que haber votado. Y entonces, para yo ser delegada, pues tienen que hacemos un pacto y me votan a mí. ¿Y por qué no pueden elegir a otra persona? Tú sabes que yo soy muy lista y yo siempre he querido ser delegada. Tengo que ser yo. Ya, pero ¿y los otros qué opinan? Pues están de acuerdo, porque si no, no me habrían votado. ¿Sí? ¿Seguro? Ujú. Y entonces, ¿por qué me dijeron que empujaste a 2 niños ¿Yo? ese mismo día? Pues porque me tienen manía. En el colegio, todos los profesores me tienen manía. ¿Por qué sientes que te tienen manía? Porque yo estaba en el baño cuando se cayeron. Alba, ¿me estás diciendo la verdad? ¿Sí? ¿A quién debo creer? A mí, si eres mi psicóloga. Ya, pero me lo dijo tu madre y el director. Yo no quiero que No. me mientas. No. Dime la verdad. Ay, este cuadro es nuevo, ¿no? Sí. ¿Lo has pintado tú, Claudia? No. Pero a ver, Ay, no hablemos de eso, Claudia. Vamos a cambiar de tema. ¿qué quieres hablar? ¿Por qué no jugamos hoy? Es que tú nunca juegas conmigo. Los otros psicólogos juegan conmigo. O sea, mi amigo tiene un psicólogo y el psicólogo juega con él. Y tú nunca has jugado conmigo. Yo creo que tú nunca quieres jugar conmigo porque yo en el fondo no te caigo bien. ¿Por qué dices eso si sabes que me caes bien? Ya, pero no hace mucho que no jugamos. Pero luego al terminar la sesión jugaremos. Solo quiero que me cuentes qué pasa. A ver. ¿Quieres ¿Qué saber? sientes tú? Yo, Sí. que estoy contenta. ¿Por qué? Porque voy a ser delegada. ¿Y cómo lo sabes? Porque al final sí que vamos a pactar. Los fui a ver al hospital ayer y están mejor. ¿Quiénes estaban en el hospital? ¿A quién empujaste? No, se cayeron. Endavant. Ai, bona vesprada, Mònica. Bona vesprada, Remedios. Com està? De mal en pitjor. I per què diu vostè això? Perquè l'estància en la meva casa està tornant insostenible. Insostenible. Sí, no puc amb la meva filla, no puc amb la meva neta, no puc amb mi mateixa. Des de que se me va morir el meu home, tot s'ha tornat El la situació Aurelio. inconscient. Sí, és que què faríem les dones sense els homes, no? I la veritat és que la que més problemes endú la meva neta, no saps? La seva neta, la Laureta. Exacte, l'única que tinc, no? La meva xiqueta, vull dir, això no. No. Té un nòvio, ens ha dut un xicot a casa que de veure'l quasi em va agafar un infart. Perquè És com un depravat. un depravat. Sí, hi ha 3 tipus de persones que jo no toleraria i no tolero. Una és una amb tatuatges, l'altre amb piercing i el tercer amb rastes. I aquest ha anat, la meva neta coneixent-me, ha anat i m'ha dut un amb rastes. Es veu que ho fa a propòsit. I jo no puc tolerar-ho, no puc. Però vostè ha parlat amb el xic? Què vaig a parlar? Jo amb una xina no parle. Cada vegada que el veig, l'únic que m'agafen ganes és d'agafar-lo bé del cap
i enfonsar-lo en la dutxa i llevar-lo, perquè tu no saps la quantitat de polls que pot acumular una rasta així, per favor, i entrant a ma casa, com si jo estiguera en una casa que no fos la meva, com si no m'anara. Pero Remedios, les rastes solament és una forma de llevar el moño, però no té res de roí. Bueno, no, per mi ho és tot. Per Què mi signifiquen per a vostè les rastes? No, ser un descuidat, ser un... És que no, la veritat és que no sabria ni com explicar-ho, però jo això no ho vull per a la meva neta. M'he sacrificat tant per dur endavant aquesta família, el meu home i jo, per donar-li valors a la meva filla i que aquesta es transmetira i veure que ens paguen així no és just, la veritat. La meva filla intenta que parli amb ell, però és que no puc amb mi mateixa, no em naix. I no entenc com ella ho aconseguís, perquè ella tampoc és molt... No és que tampoc li faig molta gràcia, però bueno, és la filla, no? I la Laureta està feliç amb el xic? Sí, crec que de veure'm a mi així se li il·lumina la cara, no? Això de provocar-me. Per què? Perquè sempre ha sigut un poc tarambana la meva neta i vulguis o no, jo em preocupo per ella, sé el que necessita, tant ella com la meva filla, però no em fan cas, no és just. Però la Laureta ja és major, té 22 anys. Sempre ho ha fet des de menuda i ho farà sempre. És una persona que li agrada anar contra les lleis, no contra el que la gent del seu entorn respecta. Entenc. I canviant de tema, com estan les seues amigues de l'església? Per desgràcia. Ja quasi ni van. Soc l'única que segueix anant perquè soc devota i vamos, jo al senyor no li falle per molt. A no ser que em falte la salut, però la meva amiga, la meva millor amiga de sempre, tant que era una trombeta, no, quan era jove, i s'ha quedat que no camina, no pot alçar-se, l'han de cuidar. I en aquest moment jo em penso, en tant que hem treballat en aquesta vida, no, i ens hauríem de mereixer una altra cosa, no? Tant en tots els àmbits. I a la llarga sols ens quedem a soles. Cada vegada rese, no? I resa la Mare de Déu que ens ajude, que ens il·lumini el camí, encara que a vegades estigui oscur, no? I ens costi avançar. Però jo ho sé, jo confio en que tot millorarà. Però Reme, vostè té una família que l'ajuda. Bueno, ajudar-me... M'ajuden a tindre problemes. Són així a totes les famílies, no hi ha ninguna que no tingui un problema i la meva es veu que és el cim, no?, de l'Everest. Però bueno, no podem fer, els anys no perdonen, els nets no perdonen. Per què no intentem centrar-nos en alguna cosa positiva que té la seva família? Positiva. Són alegres, no? Perquè no... La meva neta sempre ha sigut alegre. Li fan companyia. Exacte. Encara que, bueno, últimament no tant, aquest pelut se l'estan duent massa, però sí, sempre m'ha fet molta companyia i ho vulgui o no, és feliç, ella fa feliç, dins del que cap, no? I la vull, que és la meva neta, no puc fer